I el consell de la setmana és... Com ja haureu vist, hem començat les competicions dels esports individuals. I una de les nostres competicions estrella és la Challenge de Cross Escolar de Barcelona. Però, com ens preparem per realitzar una bona cursa i gaudir-la al màxim? Els àpats previs contribueixen a començar i finalitzar la cursa en bones condicions. Ingereix aliments que aportin carbohidrats i fibra. El descans també és molt important per a un bon rendiment. Vine descansat i havent dormit mínim les teves 8 hores. La indumentària també s'ha de tenir en compte. Recomanem escollir aquella roba que permeti una correcta transpiració i alhora et mantingui sec. Les peces de cotó i no transpirables no són recomanables. Recorda també que en cas que sigui necessari i per evitar possibles lesions, cal renovar el teu calçat. I pensa a mantenir un principi bàsic. Si fa fred, abriga't abans i després de la cursa, però no durant la mateixa. Quan corres, cal que vagis lleuger i còmode. Per últim, minuts abans de la cursa, realitza un bon escalfament per augmentar la teva temperatura i disminuir així el risc de patir lesions. El moviment muscular et permetrà millorar el rendiment de l'activitat. Recorda que l'escalfament ha de ser suau i progressiu, sense fatigar-nos molt. S'ha d'intentar mobilitzar la major part dels grups musculars i articulacions. Realitza aquests exercicis minuts abans de la teva cursa perquè si passa massa temps es produirà un refredament del cos. Amb aquests consells tindràs una molt bona cursa.